Moltes gràcies a tots per ser aquí avui. En el meu cas, us explicaré com l'aplicació de nanotecnologia ens pot ajudar a adreçar un dels problemes més greus que tenim en el tractament d'aigües residuals. Primer de tot, us volia parlar sobre el problema que tenim amb el sofre. L'aigua residual col·lecta totes les aigües de rebuig de les nostres llars, de les nostres indústries, i es concentra tota la xarxa de clavegueram. En allà hi ha bacteris. Hi ha uns bacteris que van degradant a poc la matèria orgànica present en aquesta matriu. I concretament, el meu problema està centrat en el cicle del sofre. Aquests bacteris el que fan és reduir el sofre, que està en forma de sulfat, fent servir la matèria orgànica i produint sulfur. Aquest sulfur, el que passa és que el sulfat pot pujar de concentració en zones costeres, sobretot quan hi ha infiltracions d'aigua marina. Això el que fa és, al pujar la concentració de sulfat, puja la concentració de sulfur, d'àcid sulfídric, i el principal problema que tenim és que hi ha més efecte de la corrosió. Quins altres té el sulfur d'hidrogen? El sulfídric, que és corrosiu, que és volàtil i, a més, fa molt mala olor. I té un gran impacte en les zones turístiques, també. En un cas de proximitat, on que tots potser n'hem sigut conscients alguna vegada que hi hem viatjat, és el de Roses. És una zona costera on tenen casos d'infiltració d'aigua marina. Recentment també han tingut problemes on poden aparèixer esvorancs, quan l'estructura de formigó armat dels col·lectors pot arribar a col·lapsar, ja que amb el pas dels anys, com podeu veure aquí, l'efecte corrosiu va danyant la matriu de formigó armat, deixant a la vista les estructures d'acer, que eventualment el que poden fer és col·lapsar. A més, com us he dit, és un problema que causa molt mala olor. I a la zona més turística de Roses, a la plaça, que és una plaça que hi ha just davant de la zona de la costa, en el passeig marítim, on es concentren molts hotels i moltes terrasses perfectes per poder disfrutar d'una tarda d'estiu, feia una pudor horrorosa. I tot això venia del col·lector, perquè el sulfur és volàtil, s'escapava a través de les ventilacions i no s'hi podia estar. Què fem nosaltres? Doncs, a la recerca de la solució, arrel de la tesi doctoral de la Natàlia Sergenko, que es va dur a terme aquí a l'ICRA, es va poder veure com nanotubs de titani, que aquí podeu veure una petita imatge, quan estan dopats amb òxids de manganès, tenen una activitat catalítica, són un catalitzador, que permeten formar sofre col·loidal fent servir el sulfídric. Veieu que l'aigua està tèrbola, però això era una solució d'aigua amb unes sals que era totalment transparent. Els nanotubs, com us he dit, tenen una activitat catalítica, on hi ha una reacció que el manganès passa de manganès 3 a manganès 2, reduint el sulfídric fins a sofre elemental, amb unes partícules molt petites. Però això té una capacitat limitada. Per aprofitar l'estructura dels nanotubs, que tenen una conductivitat molt elevada, el que fem és regenerar aquesta activitat catalítica i, per tant, la nostra capacitat per oxidar aquest sulfídric s'augmenta. El que estem treballant, a més, és veure què passa més enllà de poder oxidar aquest sulfídric. Es formen aquestes partícules de sofre elemental, que si les apliquem a la xarxa de clavegueram, precipitarien o quedarien barrejades amb l'aigua residual. Però, com us he dit abans, hi ha bacteris. Què passa aquí? Que el cicle del sofre és molt complex i intervenen moltes espècies, però el que volem veure, que és amb el que estem treballant ara, és si aquest producte del nostre procés electroquímic és estable o si aquests mateixos bacteris el poden tornar a reduir o tornar a oxidar i incorporar-lo de nou en el cicle del sofre. O queda immobilitzat en el biofilm o es podria arribar a rentar fins a la depuradora. Per tant, per acabar, uns petits missatges, perquè us els endueu a casa, que és que l'electrocatàlisi amb nanotubs de titani dopat amb òxid de manganès és una tecnologia que ara mateix té potencial. Ara, cal explorar l'escalat per poder-ho aplicar en una situació real.
I a més, només una petita reflexió és de si cal mitigar aquesta gran problemàtica aplicant noves tecnologies o atacar els problemes estructurals que hi ha. Perquè tot això ve de la infiltració d'aigua marina, pel poc manteniment i la falta de planificació per part de les administracions. Moltes gràcies.